Anem a veure. Quins de vosaltres volen participar en la tertúlia literària? Aixequeu el dit. Bilal, Omar, Elena, Nuhaila, Yusra, algú més? Abram. Comencem amb l'Abram. Comencem amb l'Abram perquè recordeu-vos que el divendres passat no vam tenir temps de fer la seva aportació. Abram, en aquest ordre, digues quin llibre estàs llegint, quina pregunta vas triar i quina resposta dones. Que estic llegint el llibre del grec i la pregunta que vaig triar va ser que no m'havia agradat del llibre. D'acord. El que no m'havia agradat del llibre és que li pegaven i no sé, hacían bullying, sí. D'acord. Ara, a partir de l'Abram, qui vol parlar? Jo. Anem a veure. Jaula. Perquè li pagaven. Perquè era un pardillo. Perquè era un pardillo. Hajar. Que el libro se llama así. Que yo, o sea, no me... en el cas que no del llibre, sinó que parlo en general, que tots alguna vegada ven fer bullying. Sí. Y que a veces hace daño a gente hasta hacerle eso. Sí, bueno, la mayoría de las veces, pero que cuando ellos te lo hagan a ti te sientes muy mal. Hajar. Molt bé. Omar. Jo estic d'acord amb la Hajar perquè els que pateixen bullying els fa molt mal i una noia perquè li feia molt bullying es va suïcidar. Joel Moreno. Si estás d'acord abans, sí que el fet és un primer. Nuhaila. Algú vol afegir més a l'aportació de l'Abram? El Joel Ábalos. Que jo crec que perquè li facin bullying té que ser que no parlen i que... Tímid. Sí, que està sempre solo i això. Algú vol afegir alguna cosa més? Molt bé. Doncs ara el Bilal. El meu compte es diu La cabanya del tio Tom. Parla més fort que si no, no se't sentirà. El meu llibre es diu La cabanya del tio Tom. I la meva pregunta que he triat és què els diries als teus amics d'aquest llibre? Els diria als amics o companys siguin racistes o que vulguin expressar sentiments que recomano que llegeixin aquest llibre. Ho heu entès? No. Les persones que volen llegir sobre sentiments o sobre racisme, que llegeixin aquest llibre. Cristian. Quin tipus de racisme? El habitual. ¿En serio? Ara li toca a l'Helena. Bilal, ¿por qué dices, ha dicho el racismo habitual? ¿Cuál es el racismo habitual? Imagínate que tú estás con tu familia y ves a uno de color pasar, ¿no? Y le empiezas a insultar. Y por eso llamo racismo habitual. Abram. ¿De qué color es la piel? ¿De qué toma? Del racismo. Mario. Yo voy a saber por qué insultan y si fa algo grave No, porque ellos tienen amos que son de color blanca y tienen el color que son de color negra y es tracten malament. Qui són els rics a la novel·la? Els amos. Els amos. I de quin color són els amos? I els traficants de color blanc. De color blanc. Traficants. Traficants, ja veurem què vol dir traficant.
Trafilla. Eran traficantes. Nujaila. Digo que si tenía amics que li diferien, perquè si el trapero no se'ls tan malament com si Yo creo que no, porque hacían como una conferencia de negros y hablaban sobre la justicia. Joel. Que yo creo que al ser racista, pues, si eres ric, pues la gent no serà racista amb ti, perquè sap que tu eres ric i si fa a més d'ell, pues, de ti, pues, tu pues, le podries donar diners o algo així. O sigui, si ets negre però ets ric... Ya, la gent no es racista a ti, pero si es pobre, pues entonces ya... Moja. Que, o sea, los racistas no miran el color de la piel, ¿no? O sea, miran el color de tus billetes. Y además, esos tienen que ser esclavos, ¿no? Los racistas no miran el color de tu piel, miran el color de tus billetes. Eso es falso. Sí. Yo creo que sí. Al que acaba de Y conmigo uno falso. Ay. Blanqueador de dinero. Ciència. Xioma. Blanquear dinero. Bilal, en aquell llibre sempre estan parlant de la gent de color i la gent blanca. O sea, este libro, hace tiempo habían esclavos, ¿no? En América, creo. Y por eso, los blancos, como eran los más ricos, no eran esclavos, y los que eran pobres eran esclavos. Y a veces se escapaban por la frontera y ya a partir de ahí son libres.